Bona tarda, em dic Alfonso Barona, redactor de la revista digital Èxit 21 i avui tenim amb nosaltres el director de l'Agència Catalana de Notícies, Marc Colomer, bona tarda. Com estàs? Bona tarda. Molt bé, aquí estem. Comencem amb les preguntes. La primera serà... Sé que vas començar en el món del periodisme, a la ràdio local. Què va significar per tu començar allà? Doncs ho va significar tot, tot perquè on jo he après a fer de periodista ha estat a la ràdio local, que és de fet on molts dels periodistes que coneixem i que coneixeu han començat, i és on podem començar a tastar la ràdio i veure si ens agrada, i començar a tastar el micròfon, i començar doncs, a fer cosetes que ens permeten anar evolucionant fins a dia d'avui. Quins són els teus referents en el periodisme? De referents en el periodisme, i això té relació amb la pregunta anterior que m'havies fet sobre la ràdio local i tal, jo tinc la sort que els he tingut molt a prop. Al capdavall, els meus referents periodístics han estat els meus mestres. Podria parlar-vos d'en Saúl Gordillo, que és el director de Catalunya Ràdio ara mateix. Podria parlar-vos també de la Mònica Terribas, que segur que la coneixeu, que és la presentadora del Matí de Catalunya Ràdio i per mi una autèntica referent periodística. Us podria parlar d'en Ferran Casas, que és el subdirector de Nació Digital, i us podria parlar de tants altres periodistes que no necessàriament són periodistes molt coneguts, sinó que són autèntics treballadors del periodisme, que crec que si començo a posar noms correré el risc de deixar-me'n molts. Doncs, què significa per tu estar a l'Agència Catalana de Notícies com a director? Home, d'entrada, per qualsevol periodista de Catalunya, poder dirigir l'agència pública de notícies del país és un honor, és una responsabilitat, no és una feina ni una tasca gens senzilla, però no deixa de ser un honor molt important que l'agència pública del país consideri que tu pots aportar-hi alguna cosa positiva per fer-la avançar, no? És un gran honor poder dirigir, en aquest moment tan especial, l'Agència Catalana de Notícies. I tant que sí. Sé que t'has especialitzat en el periodisme polític. Com és la relació entre política i periodisme? La relació política-periodisme és sempre una relació complicada, perquè tant els polítics necessiten els periodistes per traslladar el seu missatge, com els periodistes necessitem els polítics per saber què es cou en les institucions i en els llocs on es decideixen les coses que afecten la gent. De manera que, en la mesura que ens necessitem tots dos, no deixa de ser mai una relació complicada, perquè hem de trobar sempre la justa mesura. Vull dir, els periodistes no ens hem de plegar mai als poders públics, als polítics, sinó que el que hem de fer és obtenir informació per traslladar-la de la manera més neutral possible a la ciutadania i que la ciutadania estigui prou informada. Molt bé. Quina de les entrevistes que has fet t'ha marcat més? Ostres, aquesta sí que no me l'esperava. Potser una de les entrevistes que recordo més... Vaja, que vaig disfrutar més fent va ser amb la Teresa Forcades, que és una entrevista que vaig anar-li a fer al monestir que hi ha a la Serra de Montserrat. I va ser un... Dic que potser els de les que més em va agradar perquè la vam fer en un entorn molt diferent al que jo estic acostumat, que són redaccions, institucions, espais més aviat tancats. A la Teresa Forcades li va venir de gust que l'entrevista li fes al mig del bosc. I doncs per mi va ser una experiència molt xula. En tinc un molt bon record. M'alegro molt. Ara canviant de tema, creus que les persones amb discapacitat poden tenir un paper important en el periodisme? De fet, les persones amb discapacitat tenen un paper important en tot, no només en el periodisme, sinó com a integrants d'una societat que es vol integradora, han de tenir, no és que el puguin tenir, sinó que l'han de tenir un paper important, tan important com el de qualsevol altre. I per últim, i el que has vist, quina opinió et mereix Èxit 21?
Em sembla que és un projecte que, com diu el seu nom, està condemnat a l'èxit, entre altres coses perquè treballa valors, valors irrenunciables, com és la integració i, a la vegada, el coneixement de la diferència, que és allò que al capdavall ens fa societats socialment riques i justes. Bueno, bueno, moltes gràcies, Marc Colomé. Esperem que et vagi bé en el teu món de les notícies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. I esperem en altres entrevistes poder parlar... Sempre que ho vulgueu i serem per parlar del que calgui. Gràcies.